diem al Bernat que endavant. I doncs vinga, ara us he ensenyat ara la ciutat, ara us ensenyaré tota la fortalesa. Aquí amb el Bernat, ui, m'ha donat una mica de lag. A veure, què passa? Bé, és igual, surto per aquí. Què passa? Per què no puc... Com que no tinc permís? Ah, no puc sortir! Ah, vale, ara. Oix, quin susto, no tenia permís per poder fer... per poder sortir de la barca, quina cosa més rara. Bueno, aquí tenim els ponts que porten a la ciutat. Aquí tenim un petit consell també. M'asseuré aquí, pim. Ara, no, aquesta és la tecla. Tirit, la sala del tron. O la sala del tro. Aquí amb el seu gosset, el gos guardià, les plantetes... no està malament. Què més? Aquí tenim un altre... Però clar, com que és vista només de mar, no tenim res més. Bueno, què més? Aquí tenim el parc, amb un senyor golem allà baix. El pati de la fortalesa. Què més? Ui, ara que penso, el Bernat s'ha posat guapo per sortir al vídeo. Amb una armadura de diamant, simbolitzant el poder que té. A veure, què més? Hem donat una volta al pati, com hem vist aquí. Aquí tenim una vista des d'on hem entrat. I el Bernat, aquí. Hem donat la volta i ara pujarem cap aquí. No, cap aquí? I el Bernat. Ah, aquí, ja m'havia perdut. Ah, aquí. Continuem pujant, ara estem a dalt de tot no, que encara hi ha més coses aquí dalt. Bueno, aquí una altra visita, una altra planta. Visita. Aquí tenim vist més a l'Ubiquim Vèrtic del pati. Doncs vinga, què més, Bernat? Suposo que ara pujarem una miqueta més a dalt. Pim, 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 pim. Doncs vinga, entrem. Això, la torre. Pugem una miqueta més. Ah, que xula bandera. Una miqueta més. Pum, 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 pum. Aquí tenim altres vistes des del pont que comuniquen amb el poble. I aquí tenim les vistes. No, aquí no, que em posaré aquí. Pum, pum. Bueno, no veig gaire lluny perquè per problemes que em dona de compatibilitat amb el Minecraft i tot això haig de ficar el renderitzat baix, cosa que fa que només vegi les coses que tinc just davant. Aquests són els ponts que van al poble, sí. I allà, bueno, allà deu ser alguna caseta. Bueno, i ara sí, ve la part guapa, que són les parts que estan a sota de la fortalesa, o les catacumbes. A veure... Ara baixarem bastant, com veieu en el minimapa. Ara estem a l'altura de 78 i ja veureu fins a quin número baixarem. Aneu observant com baixa. De 78 a 71. Aquí ha sigut on hem entrat i ara baixem més. Aquí tenim una sala al menjador. Aquí tenim el menjador. Que guapo. Amb la llar de foc, amb les llums i tot. A veure què tenim per aquí. Com veieu, aquí es baixa molt més. Ah, mira, baixem ara. Més quadres per aquí penjats. Un quadre gran, hola. Com veieu, la sala està feta guapa, a consciència. Aquí s'han gastat hores i hores. Ara anem a la cuina.
Amb els forns, amb els baúls, carbó i aliments. Ara tornem a sortir i anirem a l'altre cantó de la sala. La llar de foc per aquests dies que fa tant de fred. Això... privat Bernat capgirat. Crec que ja sé el que és. L'habitació privada. Que guapo, doncs mira, tan privada i ara tot YouTube sap que tens l'habitació privada aquí i tens això. Vinga, sortim. No fos cas que veiem alguna cosa rara. Aquí, a veure, pum, més a baix encara. Fixeu-vos en l'altitud que estem, l'altitud que hem baixat. Aquí ja les catacombes, ja veieu la pedra amb mo i tot. Ara anem a mirar. Ui! Aigua, corrents d'aigua i tot. No sé per què, però m'agraden molt aquestes línies de lava. Bueno, ara aquí la gent m'està preguntant quin és el meu canal de YouTube. Després ho col·locaré. Aquella gent del servidor que encara no saben si... Aquest és el túnel que arriba al banc. Vale, el túnel que hem vist abans. Vale. Mira, veus, al final... Curiositat, jope, pues... Vaya cacho túnel. Ja veus. Bueno, no cal arribar-hi, és tot igual. Pues ja està, a veure... Joder, és un túnel així, nen. Tu has currat, Bernat, tu has currat. Vinga, endavant. Anem a ficar-nos a córrer, perquè si no... Vale, ara. A veure quant temps portem, no fos cas que... Vale, portem 100 minuts. Ja veus, menys mal que l'he dividit en dos parts, perquè si no... Aquí tenim més aigua... Aquí és el laboratori... Laboratori? No feu coses rares, no? Pocions, material, ampolles, l'aigua... Ideal per fer investigacions secretes, escolta. En cas de guerra al servidor, el Bernat el més ficat per la feina i el més protegit. Baixem més a baix. Epa, què ha passat aquí? Ara. Després ja anem baixant. Aquí és el que hem vist abans, amb l'aigua i tot. Ara ho veiem des de més a prop. Estàvem en aquell balcó d'allà dalt, amb lianes i tot. Continuem. Aquí tenen un portal a l'infern. Bueno, que ara no entraré per qüestions de renderitzar i coses aquestes que em donaria molt de lag. Aquí tenim una altra part de ferreteria. A veure, aquí les 4 barres de lava. I aquí, a veure, un passadís secret, que a veure si entrem. Un passadís secret que porta clar, fins al... És un passadís secret que va fins a l'spawn per poder anar per sota. Bueno, diu el Bernat que fins aquí acaba la visita. El que farem és... Em despediré d'aquí de vosaltres. Mira, 10 minuts, 20 minuts, tio. Bueno, ara començaré a editar el vídeo i tot. I això? Vale. Ándala, una entrada i una sortida. Que xulo. Bueno, pues en aquesta saleta petiteta em despedeixo del Bernat capgirat i espero que aquest vídeo... m'ha tancat. I espero que ara aquest vídeo tingui moltes visites. Bernat, m'has tancat. Vale, ara m'has obert. Bueno, doncs fins aquí acabem. Adeu, gent.